assessora de lloguers d'estíbul, i avui us ensenyarem un pis que tenim al centre de Girona, a la zona de la Salle. Comencem per la zona de dia. Només d'entrar tenim un servei, lavabo i plat de dutxa. El pis està totalment reformat, té 146 metres quadrats. Aquí tenim la cuina, totalment equipada. I ara passem al menjador. Amb llar de foc, calefacció a gas. Totes les instal·lacions són noves. Tancaments nous. I ara ens anirem cap a la zona de la nit, on hi ha les habitacions. El pis consta de 4 habitacions. Aquí tenim una d'elles. Les habitacions són individuals, però són molt grans. Totes amb armaris empotrats. Aquí tenim la segona habitació. Aquesta habitació pot ser habitació individual o despatx. Passem a la galeria. I aquí tenim el servei. I per últim, i per mi el més important, l'habitació doble, amb aquest bonic armari que han restaurat totalment. I això és tot. Si us ha agradat el pis, no dubteu en trucar a l'immobiliari Estíbul i concertarem visita. Gràcies.